Bé, el Marçal, abans de tenir cap problema amb la salut mental, doncs era una persona que feia, no sé, des del meu punt de vista, coses normals. Treballava en una consultora internacional, feia esport, m'havia tret una carrera, vivia amb la meva dona, tenia 2 fills, tenia amics, anava de vacances, tenia, no sé, feia les coses normals, no? D'estar amb la família, amb els pares, no sé, feia coses bastant estàndards, no? Bastant normals, entre cometes. A mi el que em passava és que quan a la feina hi havia un projecte amb molta tensió, doncs m'anul·lava, em costava dormir, llavors em costava rendir molt més a la feina i el que passa és que sempre ho superava. Fins que va arribar un cop que es van ajuntar moltes coses, potser no era només l'estrès de la feina, potser també eren temes personals. Aleshores jo vaig sofrir una depressió. El que passa és que com que no volia creure, no? Jo dic, serà com les altres vegades, que tinc estrès, que ho pateixo bastant i me'n sortiré. I vaig anar aguantant a la feina, bueno, a la feina i a la vida, no? Perquè també la meva dona ho estava passant malament. A la feina doncs vaig baixar molt el meu rendiment, no dormia, vaig perdre 7 o 8 quilos de pes quan jo ja estava a un pes bastant baix. I a més el meu pare em va dir que estàs molt malament, no has dormit en 2 dies, vull dir, t'has d'anar al metge que et vegi perquè és que no pot ser. I llavors és quan em va dir, tu tens depressió, és que està claríssima. I aquest metge, en lloc de dir-me descansa, em va dir, no, té unes pastilles, que jo crec que és el que hauria hagut de fer, cura't. En lloc de dir-me això em va dir, no, tu aguanta, tu et dono unes pastilletes i veuràs com això et sentiràs millor, ara ets incapaç de treballar bé, no t'ho plantegis, però amb el temps, amb aquestes pastilles et trobaràs millor i podràs treballar bé. I bueno, li vaig fer cas, però no vaig poder i vaig haver agafat la baixa perquè vaig entrar en un estat absolut de bloqueig. I bueno, pensava que no podria tornar a treballar, no? Però al cap d'un mes em trobava bé, trobava molta força i tot el contrari, no? Em sentia com renascut, com que tot aniria bé a partir de llavors, em sentia molta força, molta energia, vaig tornar a treballar bé, els caps contents. Jo m'estava prenent una medicació que feia que em trobés millor, però no estava curat, el meu cos no estava curat. I bueno, vaig passar no sé exactament quants mesos, però una depressió molt profunda i passant-ho molt malament. Però llavors vaig decidir donar-me temps, curar-me, no? M'ho van recomanar des de diversos cantons i em van dir és que portes molt temps entrant i sortint i seria millor que t'estabilitzessis. I per fer-ho potser seria millor que fessis una baixa llarga i que canviessis d'hàbits, potser que no treballessis jornada completa. I vaig fer cas. Llavors vaig estar 6 mesos de baixa, que jo em sentia una mica malament perquè dic, és que no em sento malament. Vull dir, sí que estic deprimit una mica, però no amb la intensitat d'altres vegades, podria treballar perfectament. I llavors, clar, això d'estar 5-4 mesos, que tu tens la sensació que pots treballar perfectament i no estar-ho fent, jo almenys tenia sentiments de culpabilitat, però també creia realment que era el millor que podia fer. Quan vaig tornar a la feina, doncs vaig agafar mitja jornada, i això no va sentar gens bé a la feina. No els hi va agradar i no van dissimular tampoc. No sé si pel fet que sigui pròpiament la reducció de jornada o pel fet de tenir un trastorn mental, de dir-ho... Perquè jo el fet d'haver tingut un trastorn mental ho he dit sempre amb molta transparència a la feina. He tingut, en general, bastant bones reaccions al respecte. Però el que tinc la sensació és que no se'm tracta de la mateixa manera que si no tingués reducció de jornada. Per exemple, jo sé que hi ha feines que es puc fer perfectament igual amb reducció de jornada o no, però que no les puc fer perquè no està ben vist que una persona amb reducció de jornada faci aquest tipus de feines, com dirigir persones o com tenir, no sé, tenir tractes amb els clients perquè els clients volen tenir a disposició a tot el dia. I això ha condicionat la meva carrera, tot i que no m'arrepenteixo gens perquè crec que ha sigut una decisió molt encertada, que m'ha ajudat a estabilitzar-me. I a més, internament a la família ens ha anat molt bé, la meva dona gràcies a això va poder canviar de feina. També hi estic molt més amb els nens i això m'agrada. I em sento que la meva vida té bastant d'equilibri, m'agrada
com està, i a la feina, a més, que trobo que les hores que faig rendeixo més. Vull dir, jo quan treballava a la feina, feia de 9 a 7, cada dia, excepte els divendres, era una mica agobiant, jo m'agobiava, no? Tinc la sensació que soc més productiu que abans, per hora. O sigui, la meva relació de productivitat ara ha augmentat, o tinc la sensació que ha augmentat.